Hola, sóc l'Eliseu, el carter reial. Molts de vosaltres ja em coneixeu. És que estic molt emocionat perquè a la fi ha arribat la nit més màgica de l'any. Però bé, anem per feina. Penso que gairebé ja ho tinc tot preparat. Les cartes han arribat als Reis, els vostres desitjos i regals són a punt i ja tinc les claus de casa vostra. Benvingut, Eliseu. Ja t'esperava amb ganes. Il·lustríssima senyora alcaldessa. Aquí tens les claus de la ciutat. Estan totes comprovades? Estan totes comprovadíssimes. Que tingueu molt bona feina aquesta nit. Gràcies. Però tenim un problema. És segur que ses majestats, els reis d'Orient, vindran. El que no sé és com vindran. I, sobretot, per on? Majestats, heu rebut totes les cartes? Sí. Molt bé. Jo tinc el full de ruta preparat i les claus de totes les cases de la ciutat. Els nostres patges tenen tots els regals preparats. Estan a punt per repartir. Els reis de Vilanova porten coses. Els reis de Vilanova porten una lluna nova. No, és que aquí a Vilanova la Geltrú els diuen els pescallunes perquè hi havia un pescador que s'entestava en collir la lluna reflexada al mar amb un cistell de vímet i... Bé, és igual. Doncs, endavant! Patges embolicadors a punt. Repartidors? Hop, hop! Patges repartidors entrenats i preparats. Escales preparades? Escales llestes! Ja estem a punt per sortir? Doncs ja està. Tot a punt. Ara escoltem ben atents el missatge de ses majestats. Molt bona nit, estimadíssima ciutat de Vilanova i la Geltrú. Com no podia ser d'una altra manera, ses majestats els reis de l'Orient a la fi hem arribat. Avui és una nit esperada per tothom i, sobretot, màgica pels nens i les nenes que han dipositat tots els seus desitjos a les cartes que hem rebut. Aquest any
és una mica diferent. Com ja sabeu, estem afectats per una malaltia contagiosa i això ens obliga a prendre algunes precaucions. Ara, la millor manera de donar afecte i escalf és mantenir-nos a una mica de distància els uns amb els altres i portar la mascareta pel carrer. I cal dir que us hem estat observant i ho esteu fent molt bé. Per tots aquests motius, hem cregut oportú de no fer aquest any la fabulosa cavalcada, però hem trobat una gran solució. Avui arribarem a les vostres llars amb l'ajuda de les blaves ones d'aquest canal de televisió. Crec que hauríem de dir que si bé fa una pila d'anys que les coses funcionen de meravella, no ha estat sempre així. Molts dels nostres viatges han estat farcits de dificultats i d'entrebancs. Sobtades tempestes creuant el Mediterrani, amb les onades saltant per sobre del vaixell. De dia, l'estel és invisible i de nit hi ha unes boires persistents que a vegades ens han fet desviar. Ventades de sorra al desert, tronades i fins i tot algun terratrèmol. Tot i això, els Reis d'Orient sempre hem arribat puntuals. Els reis som els encarregats de recollir les il·lusions humanes, els somnis dels més petits, els anhels dels adults i la tendra esperança de la gent gran. Tots celebrem la màgia de la festa. Aquest any hem rebut un munt de cartes. Certament demaneu moltes coses. Intentarem que es facin realitat. Segurament no arribarem a totes les peticions. Això vol dir que heu d'aprendre a compartir les joguines amb germans i amics. El joc solitari i massa temps davant d'una pantalla no sempre són gaire aconsellables. Ara bé, arribarem a totes les llars i deixarem el nostre tresor. Que no hi ha moment més bonic que sentir la remor del paper de les sorpreses desembolicant-se quan us lleveu de bon matí. Portem de tot. Joguines de tota mena. Llaminadures, roba, cosetes per casa i fins i tot vacunes i material sanitari per als hospitals. Malgrat tot, portem alguns sacs de carbó, perquè hi ha coses que necessiten millorar. Els reis som el símbol de la felicitat i també portem a dintre la dèria d'aconseguir un món millor. És per això que avui també us portem un missatge d'amor per tots vosaltres. Heu d'estimar la natura. La vida pot ser potent i capritxosa, però en realitat és molt fràgil. La naturalesa no és un decorat. L'hem de tractar bé, l'hem d'estimar, perquè si no, s'entristeix, es trenca i s'enfada. Nens i nenes que ens escolteu, el futur és ara i hem d'actuar. Seguiu una estrella. N'hi ha moltes. Tothom pot trobar la seva. La voluntat de pau i solidaritat que n'hi ha en el vostre cor farà que els vostres actes ajudin a eliminar el sofriment innecessari que hi ha a la Terra. Aquest seria el millor regal que ens podríeu fer. Moltes gràcies! Magnífic. I vosaltres? Teniu el fanalet a punt? Doncs seguim-los.
Enceneu els vostres fanalets i sortiu als balcons, finestres i terrasses. I il·luminem Vilanova de somnis, desitjos i il·lusions.